Bona tarda i benvolguts diputats i diputades. Abans de començar, voldria agrair a la CUP que ens hagi convidat a participar en aquesta comissió. Com ja ha explicat la Nani, tant el FOCAP com la Capçalera som organitzacions que formem part dels moviments pel dret a la salut i que tenim com a eix central la defensa de l'atenció primària. Avui soc aquí com a metgessa de família en representació de la Capçalera. La Capçalera és una organització de professionals sanitàries que defensem el dret a la salut i pensem precisament que per fer-lo efectiu és essencial tenir una visió de la salut completa. Això vol dir una visió de la salut que vagi més enllà del sistema sanitari i que incorpori també les condicions de vida de les persones a les que atenem, que és el que coneixem com determinants socials de la salut. I el treball del que venim aquí avui a parlar és un d'aquests determinants clau de la salut. És des d'aquesta visió que, sumant-me a les exposicions de les meves companyes, intentaré situar el conflicte que nosaltres, com a professionals, percebem rere el problema de l'absentisme laboral. També explicaré com ho veiem des de l'atenció primària i proposarem algunes línies d'acció per abordar-ho, protegint la salut de les persones. Per començar, creiem que és essencial resituar el problema, doncs en el plantejament trobem com a mínim dos errors, un de concepte i un de magnitud. Pel que fa a l'error de concepte, considerem problemàtic incloure la baixa com un dels ítems contemplats al calcular les xifres d'absentisme laboral, doncs la baixa està doblement justificada. Està justificada perquè és un dret reconegut dels treballadors, és a dir, com deia la Nani, és una eina de protecció laboral, i està justificada perquè està indicada per una sanitària com a part del tractament davant un problema de salut. Si fem la vista grossa i validem aquesta definició, no existeix tampoc un problema de les dimensions que s'assenyalen. Seguint la tendència a comparar-nos amb Europa, l'estat espanyol es situa entre els 5 països amb menor absentisme del continent. A més, a l'estat el frau en les baixes ordinàries, és a dir, simular malaltia, s'estima en el 4% i, en canvi, el presentisme, que és anar a la feina malalta o lesionada, és 7 vegades més freqüent, situant-se en el 28% segons les darreres dades de l'enquesta europea de condicions de treball. De fet, el presentisme és l'única opció en entorns vulnerables, on, com deia la Jas, la baixa no és ni tan sols una opció per al treballador. I aquesta és la realitat que sovint ens trobem a la consulta, ja que en moltes ocasions, tot i que la baixa mèdica estigui indicada, la persona la rebutja per necessitat econòmica, per por perdre la feina o per no tenir contracte. Les raons del presentisme poden ser molt diverses, però siguin quines siguin, implica efectes negatius en termes de productivitat, clima laboral i salut laboral. De fet, alguns estudis apunten fins i tot que les conseqüències econòmiques del presentisme són superiors a les de l'absentisme. Amb totes aquestes dades volem evidenciar que no és que creiem que el problema no existeixi, sinó que ens agradaria aportar una altra òptica. Tenim un evident problema de salut pública, però aquest no és l'absentisme laboral, sinó la precarietat laboral, el presentisme i la manca de protecció a la salut de les treballadores. Per entendre, abordar i reduir el nombre de baixes és essencial situar correctament el problema. Centrem-nos, doncs, en el problema real i veiem-ne la magnitud. Si analitzem les dades més recents sobre la salut de les treballadores basant-nos en aquesta última enquesta europea, observem que gairebé la meitat creuen que la seva seguretat o salut està exposada a riscos a causa de la seva feina. Dins d'aquests riscos destaquen els riscos ergonòmics, on 6 de cada 10, és a dir, més de la meitat de les treballadores, identifiquen els moviments repetitius com un problema al seu lloc de treball. I pel que fa als riscos psicosocials, la meitat assenyala que treballen a gran velocitat i amb terminis molt ajustats. Aquests riscos per la salut laboral són transversals i no es limiten a les feines més precàries. De fet, 8 de cada 9 treballadors reconeix tenir algun problema de salut i 1 de cada 3 afirma que sovint o sempre acaben la jornada físicament o emocionalment exhaustos. Com ja hem comentat, la baixa és una eina terapèutica que forma part del procés de recuperació. Per tant, és esperable que davant de riscos ergonòmics i psicosocials apareguin problemes de salut que requereixin aquesta baixa. La majoria de les baixes són per problemes de salut mental i per trastorns musculoesquelètics. Això no és casualitat, doncs són els principals riscos als quals s'enfronten les treballadores. I les dades ho confirmen. Segons les últimes dades de l'Agència de Salut Pública i respecte a l'any anterior hem vist un augment de tots els grups diagnòstics de malalties relacionades amb el treball. Les malalties professionals sense baixa han augmentat un 128% i les malalties relacionades amb el treball un 55%. I dins d'aquestes, 8 de cada 10 corresponen a trastorns mentals, seguits per trastorns musculoesquelètics. Tot i aquestes xifres, resulta com a mínim curiós que la majoria de baixes continuen sent per causa comuna i no per causa laboral.
Actualment, les entitats encarregades de reconèixer les malalties d'origen laboral i els accidents de treball són les mútues laborals. A la pràctica, ens trobem que les mútues vetllen per la ràpida reincorporació al treball a costa d'infranotificar i infradeclarar riscos i malalties professionals. De fet, les estimacions basades en la millor informació disponible apunten que a Espanya només es reconeixen una de cada 4 malalties professionals o relacionades amb el treball, arribant a l'extrem que ni tan sols reconeixen les patologies catalogades com a professionals per llei, com és el cas del túnel carpià en netejadores, per exemple. Altres estudis apunten que no es declaren el 99% dels casos de càncer i el 95% de les malalties respiratòries. I com ha comentat la Nani, la gran part d'aquests problemes de salut originats al treball i no reconeguts per les mútues acaben recaient sobre l'atenció primària i prenen la forma de baixes per malaltia comuna. És a dir, l'empitjorament de la salut laboral condueix a problemes de salut que requereixen una incapacitat temporal. La mútua laboral no reconeix aquesta condició i la baixa acaba recaient sobre l'atenció primària. En aquest punt es responsabilitza tant a les persones que requereixen la baixa com a les professionals que la indiquen de l'augment del nombre de baixes. Les professionals d'atenció primària atenem cada dia a persones amb patologies professionals i problemes de salut relacionats amb el treball que no són reconeguts per les mútues. Notifiquem aquests casos al sistema de vigilància de l'Agència de Salut Pública i, de fet, com ja s'ha assenyalat, els estudis apunten que fins al 16% de la càrrega assistencial de la primària està relacionada amb patologies laborals. L'atenció primària, per definició, es basa en el coneixement integral de la persona i l'acompanyament al llarg de la seva vida, el que anomenem longitudinalitat. Aquest coneixement integral inclou també les condicions laborals de la persona que atenem i és aquest coneixement, sumat a les habilitats clíniques de les professionals, el que crea un entorn privilegiat per detectar amb precisió l'impacte de les condicions laborals en la salut. De fet, la longitudinalitat és fantàstica. Els estudis demostren que facilita l'atenció preventiva i el reconeixement precoç dels problemes de salut, evita sobrediagnòstic i disminueix els efectes adversos de proves i tractaments innecessaris, redueix tant les visites a urgències com els ingressos hospitalaris i la mortalitat, millorant la qualitat de vida. I aquesta potència de l'atenció primària és difícilment comparable a cap altre tractament, tant en qualitat com en ús de recursos. Tot això ens condueix a pensar que en l'abordatge de la salut laboral l'atenció primària hauria de tenir un paper cabdal. Però tot i aquesta posició ideal de la primària i malgrat la mala praxi evident de les mútues, en els darrers anys assistim a un desprestigi d'aquesta tasca i a una pèrdua del control sobre la salut dels treballadors. Mentre la primària es sobrecarrega, es desprestigia i s'infrafinança, les mútues guanyen funcions i pressupost. I actualment no només controlen les contingències laborals, sinó que també fan un seguiment paral·lel al de les professionals de primària en els casos de baixa per malaltia comuna. I dins les propostes de solució de l'augment del nombre de baixes es contempla augmentar encara més aquest control, passant a gestionar també les contingències comunes traumatològiques. Aquesta externalització de serveis no només comporta una infradeclaració de problemes de salut, sinó que també implica una burocratització excessiva i una sobrecàrrega del sistema públic. I això ho veiem, per exemple, en què es realitzen múltiples controls superposats, les baixes són revisades pel metge de primària, per la mútua, per la inspecció i en alguns casos fins i tot per l'INS. Veiem com es subordina l'activitat de l'ICAM a les sol·licituds de les mútues, mentre que augmenten els temps d'espera per la resolució d'incapacitats permanents o les altes de baixes de més d'un any. I en el dia a dia el control per part de les mútues implica una interferència constant en la nostra pràctica clínica diària. Davant una proposta d'alta de la mútua se'ns exigeix una resposta ràpida i degudament justificada que cal prioritzar davant de la resta de visites del dia i a més se'ns incentiva econòmicament per estar d'acord amb la mútua en l'alta. Tenint en compte tot el que hem exposat, identifiquem una cruïlla amb dos possibles camins. D'una banda, podem centrar-nos en l'absentisme, que prioritza la pèrdua de benefici econòmic i que enfoca la solució a augmentar el control sobre les treballadores, i dins d'aquest enfocament és essencial el paper de les mútues laborals, com a entitats que vellen per la reincorporació al treball a costa sovint de la infranotificació de riscos i malalties professionals. O podem canviar d'enfoc i centrar-nos en la salut laboral, prioritzant l'anàlisi de les condicions de treball, focalitzant-nos en millorar aquestes i a garantir els processos de recuperació. Dins aquest enfocament és essencial el paper de l'atenció primària, que vetlla per la protecció de la salut de les persones amb un abordatge integral que inclou les condicions de treball. Entenem i situem el primer enfocament com el més lògic dins dels interessos de les empreses. Entenem que una empresa vulgui augmentar el rendiment dels seus recursos humans per obtenir un major benefici i que davant una baixa vulguin reduir el nombre d'aquestes o escurçar-ne la durada. Dins la mateixa lògica és comprensible que les mútues infranotifiquin i infradeclarin
accidents de treball i malalties professionals, doncs implicaria un cost econòmic major. No tenim cap dubte que el que plantegen és legítim pels seus interessos, però nosaltres ens preguntem, són solucions socialment acceptables? Sabem que l'augment de la pressió sobre les treballadores genera un impacte en salut i com a professionals sanitàries no podem prioritzar el benefici econòmic per sobre de la salut. A més, com a treballadores d'un servei públic, tampoc podem validar un model de gestió de baixes que implica la privatització del sistema a través de l'externalització de serveis, que a més no garanteixen el reconeixement de la patologia relacionada amb el treball. Creiem que cal un sol agent protagonista i, com diu el FOCAP, un agent proper, coneixedor de la realitat i el context del pacient i un agent que no tingui conflictes d'interessos en el tema. Aquest agent és a totes llums la metgessa de família. A més, creiem que cal una solució centrada en la salut laboral que passi per millorar les condicions, reduir els riscos ergonòmics i psicosocials i garanteixi el dret a la baixa dins el procés de recuperació. Existeixen models alternatius que defugen centrar el problema en l'absentisme i parlen de la gestió del retorn al treball, integren serveis assistencials, de prevenció de riscos laborals i de protecció de la salut. Aquests models es basen en afavorir bones pràctiques per aconseguir la rehabilitació del treballador i la més ràpida reincorporació a una feina que no impliqui riscos per la salut, minimitzant els costos per l'empresa i optimitzant la gestió dels sistemes de seguretat social. Per tot això, proposem les següents mesures. En primer lloc, disposar de sistemes d'informació i investigació dotats de recursos humans i materials per avaluar i monitoritzar la precarietat laboral i el seu impacte en salut. Disposar de serveis de salut laboral que duguin a terme inspeccions de treball i assegurin el reconeixement de malalties professionals i accidents de treball. Tot i que els estudis apunten que disposar d'inspeccions redueix un 10% les lesions i un 25% els costos, en els darrers anys la taxa d'inspectors per cada 1.000 habitants segueix baixant mentre la població ocupada augmenta. Disposar també de serveis de prevenció de riscos laborals efectius i específics per cada lloc de treball. Actualment aquest servei està externalitzat i es destinen uns 60 milions d'euros en revisions de salut genèriques que els estudis demostren que no aporten benefici. Instaurar el procediment de baixes autodeclarades, el que permetria evitar el pas pel sistema sanitari de processos que no requereixen atenció mèdica. Les baixes de curta durada suposen una gran càrrega assistencial sobre els equips d'atenció primària que implica deixar d'atendre amb la qualitat necessària altres situacions. I finalment, retornar les competències respecte a les baixes a l'atenció primària i transferir els recursos humans i materials de les mútues col·laboradores a aquesta i a la Inspecció de Treball de la Seguretat Social. Per concloure, creiem que és necessari dur a terme un diagnòstic del problema que no assumeixi de forma crítica el concepte d'absentisme laboral. Les dades exposades mostren que el problema de fons és l'empitjorament de la salut de les treballadores i que la solució en cap cas pot passar per l'augment del control de les mútues i el debilitament de l'atenció primària. Centrant-nos en la millora de la salut de les treballadores, aconseguirem menys baixes i menys presentisme, el que indubtablement reduirà la càrrega assistencial del sistema sanitari i serà inclús del tot beneficiós pel teixit empresarial. La tria entre els dos enfocaments possibles depèn de la voluntat política i de la priorització d'interessos. El nostre deure com a sanitàries és presentar el model que creiem que protegeix millor la salut de les treballadores i el sistema sanitari públic i que a llarg termini ens garanteix un millor estat de salut per la població. Moltes gràcies.